mateix. Ara... Galícia, has d'anar a la Corunya. No, la Corunya tampoc, eh? Tampoc? Perquè la Corunya és parcial, perquè baixa d'Islanda. A veure, l'interès que té ara és curiositat, malsana, i a més, la gràcia és que ara, aquesta època, el sol està en una activitat bastant grossa, i potser això ens permet de veure alguna taca solar, que també és molt bonic de veure. Ara, en aquest moment, és només purament divulgatiu i a nivell de curiositat, eh? Però és el que és bonic. És el que engresca la gent a mirar, a tirar més endavant, i de vegades això desperta sensibilitats a la gent, que també és molt interessant que hi hagi persones que s'hi vulguin dedicar.